Hola, sóc l'avi Joan de Terrassa, que com sempre us dic que a Terrassa hi ha molts savis que es diuen Joan, però jo en sóc un d'ells. Bé, ara li dic a la meva senyora que ens anem amb el meu net a donar un vol al barri de Sant Pere. Pel barri de Sant Pere. Us ensenyaré al barri de Sant Pere. Au, anem! Dios. Bueno, ara sortim de casa amb els candadors del Pla de la Pallera. Au, anem avall. Anem avall, anem avall. Mireu, aquí baix hi ha una plaça que es diu la plaça del Mestre Serrat. El Mestre Serrat era un compositor de sardanes, entre altres coses. I, fixeu-vos, amb aquest local d'aquí, aquest edifici d'aquí, als baixos, que ara això és una botiga de pintures, hi havia hagut una escola de nens, que es feien tot en anglès. Aquesta escola van plantar enmig de la plaça i van plantar un pi. I mireu ara el gran que s'ha fet. Aquest pi, quan el van plantar, no tenia ni un metre d'alçada. I ara s'ha fet enorme, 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 enorme. Aquesta és una escultura del senyor Serrat, que va néixer a Sant Joan de les Abadesses el 1881 i va morir a Terrassa el 1949. I aquí hi ha a l'anvers d'aquests allòs, veus? Hi ha la placa de l'Ajuntament del mestre Ramon Serrat i Fajula. Aquest és el centre de fisioteràpia on vinc de tant en tant perquè la Raquel m'arregli una miqueta l'esquena, que com sabeu la tinc bastant cascada. Aquesta és la botiga on vinc a comprar coses d'electricitat, però com veieu està tancada, com pràcticament tots els establiments del barri de Sant Pere un dissabte a la tarda. Mira, l'únic que està obert aquí és un bar xinès que hi ha aquí. Aquí, en aquest carrer, hi ha un escape room, que és d'un conegut nostre. Veu? Diuen que està força bé. Aquí podreu veure el Mercat de Sant Pere. Aquest Mercat de Sant Pere es va crear a l'any 1928. Aquí teniu la placa de quan va fer 50 anys. Evidentment, és un dissabte a la tarda, per tant està tancat. Pràcticament aquí de botigues obertes en veurem molt poca. Mira, aquí hi ha una fruiteria i poca cosa més. I ara anirem cap al carrer Ample, que és el carrer comercial per excel·lència del barri de Sant Pere, però que també ja veureu que el dissabte a la tarda està quasi tot tancat. Anem cap allà. Com podeu veure, aquí anirem passant pel costat dels establiments, que un dissabte a la tarda, aquest carrer, que als matins és ben bulliciós, el dissabte a la tarda, tancat i barrat. Pràcticament està tot tancat. Allà baix vaig fer unes quantes llums, a veure si hi ha algú obert. Aquesta llibreria que veieu aquí tancarà el 31 de desembre. Aquest matí he anat a comprar i em van dir el dia 31 de desembre tanquen. Aquesta botiga que estem aquí davant van tancar fa cosa de mig any. Aquell establiment d'allà, que fa cantonada, allò era a l'Ametller, que també han tancat perquè n'han posat un de més gros una miqueta més avall. Aquesta és una de les poques botigues que està oberta aquí al carrer Ample. Aquesta d'aquí, a la cantonada, era una perfumeria que es deia Perfumeria Neus i també han tancat fa cosa de mig any. I ara aquí, una de les poques coses que hi ha oberta, un supermercat xino. Ara us ensenyaré unes obres que s'estan fent aquí al carrer Ample, i és que va haver un esvoranc, o sigui un forat molt gran que es va fer amb unes pluges de no fa massa temps, pocs mesos va ploure molt, i aquí es va fer un forat molt gran i ara ho estan reparant. Perquè això era una riera. Aquest és el Parc del Nord, que es diu Parc del Nord perquè aquí sota, aquí és on arribava el tren que en deien el tren del Nord, que és el de la Renfe. En aquesta zona que justament que esteu veient ara, abans hi havia, per una banda hi havia el que en deien les cases dels ferrocarrils, i també hi havia on s'agafava, on es duien les mercaderies que volies enviar per tren en algun lloc. Aquest parc continua avall cap al Parc de Vallparadís. O sigui que diguem que això seria el primer tros del famós Parc de Vallparadís de Terrassa, que és un parc que té quasi 4 quilòmetres de llarg. I les cases que hi havia, els pisos que en deien els pisos dels ferroviaris, els van tirar a terra i van construir aquests d'aquí, que estan molt més bé. Mireu cap allà, veureu, es veu l'estació de Renfe de Terrassa, el que en diem l'estació del Nord. A Terrassa hi van haver-hi dues estacions, dues línies de ferrocarril, la de la Renfe, que és aquella allà, i la dels catalans. Però la dels catalans acabava a baix de tota la Rambla. Però ara ja no, ara, fixeu-vos, han fet 3 estacions més dels catalans. I aquesta és la, a veure, aquesta és la tercera, encara en queda una altra més amunt. És que si vols anar pels ferrocarrils de la Generalitat, o que en diem els catalans, pots agafar-ho per aquí i es comuniquen. L'estació de la Renfe i els catalans es comuniquen per sota. Aquesta, ara estem en el passeig 22 de juliol, que sí que és una via on hi ha molt comerç i obert, tot i que siguem dissabte a la tarda. Des del petit Corte Inglés, que és un open core més que res, allà hi ha botigues de roba, hi ha bars, aquí tenim una botiga de l'Ametller, de fruita, allà tenda de mobles, bars, aquí hi ha força de tot.
Aquesta és una escultura, que és una reproducció d'una escultura de l'escultor Oteiza, que es diu Homenatge a Mieli Kitsch o una cosa així. La veritat és que, a veure si aquí ho diu. Amb aquesta escultura venen molts nens i joves aquí a seure's. Per gràcia també fan pintades. No feu pintades en els elements urbans, no feu pintades! Veus? Homenatge a Malevich. Com us deia abans, aquesta via, el passeig 15 de juliol, té doncs, bastants establiments oberts. Ja hi ha en Frankfurt, hi ha en Bart, hi ha xinos més grans, botigues força grans. Mireu, aquí amb aquest aparador hi ha una propaganda del Halloween dels nassos. Aquí està anunciant una pel·lícula de la Beetlejuice que, pel que sembla, és força bona aquesta pel·lícula. Però bueno, a mi em sobra totes aquestes coses de fantasmes, calaveres i coses rares, a mi tot se'n sobra. Perquè aquí tenim la castanyada, els panellets. Bueno, família, ja hem acabat la volta pel barri de Sant Pere i ara ens anem cap a casa a sopar. Posem la clau al pany. Tan! Tan! Ja hem arribat, ja hem arribat, ja hem arribat! Ja, Anna, ja hem arribat al passeig pel barri de Sant Pere. Ah, sí, ara vaig. Hola, hola. Hola, què tal? Hola! Mua, mua. Bueno, ja pots parar. Ah!